aquesta qüestió legal que deies, no? Que en el treball que hem fet de qüestions, diguéssim, de la guia de mesures alternatives, el company, el jurista de la casa, també es deia, no? És una qüestió molt fàcil, no? És qüestió de canviar dos articles. Ens podries ampliar una mica més aquesta idea de què és el que s'ha de canviar, quins articles s'haurien de canviar a nivell, diguéssim, jurídic, per tal de donar més potestat als ajuntaments per poder fer aquestes mesures en marc, diguéssim, jurídic, una mica més còmodes del que s'estan fent actualment? Com ampliar el tema de dos articles? El que he dit, dos articles, un article. A veure, és per donar cobertura a mesures alternatives. Abans s'hauria de tenir clar el diagnòstic de quin tipus de mesures alternatives es volen incorporar. Un requisit per fer una política de convivència adient, aleshores això no seria complicat. Aquí el que es necessita només és redactar un article, dos articles, tres articles. Però això no és complicat. S'ha de tenir clar què es vol. Això, què es vol regular. Després la regulació és molt senzilla, perquè és donar cobertura a aquestes mesures que es posaran en marxa. Pot ser que la guia que esteu en aquest moment treballant podria ser una bona eina, un primer instrument per identificar aquestes mesures i a partir d'aquí fer un article, dos articles, i a partir de les associacions de municipis, la Federació de Municipis i l'Associació Catalana de Municipis, intentar que el Parlament de Catalunya aprovi el més ràpid possible un parell d'articles en una llei. Com podem fer compatible aquest dret de la ciutat que té la ciutadania amb aquestes ordenances municipals que potser moltes vegades no s'adapten a aquests canvis de context o aquests canvis de context el que identifiquen són noves problemàtiques que cada vegada van sortint? La segona pregunta, que aniria més amb la part de responsabilitats, jo amb la teva xerrada també em venia la reflexió de com podem responsabilitzar les persones i si les ordenances responsabilitzen o no responsabilitzen. No? La primera qüestió que crec que és molt important. És veritat que totes aquestes ordenances són d'un moment o d'un moment concret. És un moment, diguem, dels anys 2004, després de l'aprovació de la llei 57-2003, de la llei aquesta que, diguem, fa possible que els ajuntaments regulin aquesta qüestió. Fins aquell moment no es podia regular, i aleshores això serveix de dinamitzador. I va servir també de dinamitzador la situació de Barcelona. Ara, 2017, ja ha passat temps, 10 anys, més de 10 anys, 11, 12 anys han passat. Aleshores, en 2017 les coses són diferents, perquè durant aquest període de temps s'ha incorporat també una nova filosofia reguladora, el que es diu el principi de bona regulació, que s'ha incorporat, que és un principi de procedència de la Unió Europea, i aleshores que simplifica molt les coses. S'ha de regular poc i bé. S'ha de regular el que sigui necessari. S'ha de regular amb proporcionalitat. S'ha de regular amb seguretat jurídica, s'ha de regular amb transparència i s'ha de regular amb eficiència, amb resultats. Amb aquest estàndard, aquest estàndard de 5 ítems de la bona regulació, les ordenances de convivència no compleixen aquest estàndard. No el compleixen en aquest moment. Aleshores, s'haurien de reconfigurar les ordenances de convivència. El tema de la responsabilitat. El tema de la responsabilitat el mateix. El tema de la responsabilitat és un tema regulatori. No és un tema regulatori, és un tema de valors. És un tema de valors. És un tema de valors. És un tema també, és un prius. Aleshores, per això deia que pot ser interessant, perquè s'han fet, però jo crec que no s'han fet bé, anar per un sistema de cartes. Si les mesures reparadores creus que també dissuadeixen, i després, en cas que aconseguíssim aquests dos articles, no, que permetessin desenvolupar al màxim les mesures alternatives, no? Igualment en aquest escenari de màxim desenvolupament de mesures alternatives, on quedarien, o sigui, on situaries o quin paper donaries igualment a les sancions?
O, és a dir, si igualment tindrien cabuda un mecanisme de sancions i en cas que fos que sí, amb quins canvis respecte a l'actual? El fet de que hi hagi conductes que siguin infractores i el fet de que pràcticament no es cobri cap tipus de sanció, això identifica dues coses. Primer, que el problema està, que hi ha un problema. Per què? Perquè hi ha hagut infraccions. Hi ha hagut infraccions, hi ha hagut expedient sancionador. El problema és que després no s'ha cobrat. Perquè els col·lectius o són volàtils, com abans es deia, marxen, els col·lectius marxen, o són col·lectius sense capacitat econòmica, o són col·lectius que no tenen residència, que no tenen, en fi, sense sostre. Una altra cosa és que les mesures només retributives o pecuniàries no eren, no tenen cap tipus d'efectivitat. Eren dissuasòries, perquè la gent ja sap, la gent ja sap que, si surt una altra vegada, vindrà la Guàrdia Urbana, volverà a tornar a una altra cosa, però sí, això és evident. Les tres preguntes serien, vinculat al llibre, la primera. Apuntaves la dicotomia entre mixofília i mixofòbia en el llibre. Aleshores, també abans apuntaves que les polítiques de convivència no van de dretes o esquerres i, per tant, una mínima excepció, no?, o escèptic des del punt de vista ideològic. En aquesta dicotomia també planteies que no hi ha una qüestió d'ideologia pel mig. Vinculat a això, ens imaginem, no?, si també poden condicionar o determinar societats o ciutats on la mixofòbia o la mixofília són majoritàries a l'hora de determinar quines polítiques de convivència hi ha. No? Una mica la perspectiva que apuntava actualment és de més hard o més soft. No? I la tercera, i seria l'última, vinculat a la dinàmica del poder. No? Ens encoratjaves a un altre cop ser molt precisos a analitzar la hemeroteca pròxima, no?, els pròxims dos anys, i això Bauman, que l'ha citat diverses vegades, apuntava que no és tant que la majoria vulgui colonitzar l'espai públic, sinó que la minoria poderosa vol colonitzar l'espai públic majoritari. No? Aquesta relació amb el poder, que va moltes vegades vinculat, no?, aquests famosos semàfors de l'avantguàrdia que marquen agendes, creu també que determina la configuració d'aquestes repensar les polítiques de convivència, o si no està d'acord, o quelcom. Merci. Començant per la última, que és la relació del poder. Efectivament, aquí es plantegen relacions de poder. Això és evident, això és obvi, relacions de poder. Jo, per això, la meva aportació, si es pot dir d'aportació, és si es pot intentar buscar una, en fi, buscar valors comuns, intentar buscar un punt de trobada de valors comuns en una societat, en una ciutadania, si es pot trobar. Perquè jo crec, el tema no crec que sigui de dretes i esquerres. És cert que algunes mesures sí que tenen orientació de dretes i esquerres, això és veritat, això és inevitable també. Clar que algunes mesures tenen orientació de dretes i esquerres. Si la tolerància és zero, en fi, pues aquest missatge de la tolerància zero, pues moltes vegades identifica unes determinades polítiques conservadores. Això és inevitable, inevitable. El tema de les relacions de poder també es mostra, com bé s'ha dit, jo crec que comparteixo aquesta, el semàfor de l'avantguàrdia. El semàfor, si és vermell, si és groc o si és verda. Pues sí, clar, tot això. I això determina i condiciona les agendes. I continuarà, perquè això és inevitable, determinar i condicionar les agendes. Però els temes de política ciutadana, sigui de l'ús de l'espai públic, de l'ús ciutadà, del dret ciutadà, el que sigui, la denominació més indiferent en aquest cas, jo crec que és importantíssim buscar consenso. Consenso i acords, tot i que sigui de mínims. Ara es veurà, perquè Barcelona és un laboratori. Barcelona és un laboratori i ara es veurà com, i es veurà, i jo crec que s'ha obert ja. L'article d'ahir de Subirats no és neutre, no és neutre. És un article que està obrint ja, no un debat, sinó la posada en marxa d'una política. La posada en marxa d'una política. Aquesta és, vamos, la procedència de l'article és clar, és evident.
I tot això pues, obrirà un període aquí a Barcelona, els mitjans de comunicació, ja tots vostès o tots vosaltres que sou persones que treballeu en el món de la convivència i de la ciutadania i convivència, en les vostres ciutats, obrirà un debat nou, s'obriran temes nous, molts temes. Diputació de Barcelona.